Lo di que, di com me clava jo. Bueno, pues vaig a veure com és d'esta. Vale. Lo que em va dir a mi, primer que res, és la gratitud, les gràcies. Molt preciosa paraula. Gràcies en primer lloc a la vida, perquè m'ha donat una altra oportunitat. Gràcies a tot el personal metge i hospitalari que han posat tot el seu empeny en fer possible donar-me l'altra oportunitat en la vida. Sobretot vull donar gràcies a l'equip oncològic. Això m'ho havia escrit en castellà i al final estic dient en valencià. Bueno, vale, lo que isga. Perquè han sigut, sempre m'han tractat molt bé, moltíssim de carinyo. I bueno, són uns professionals com la copa d'un pi. Després, per supostíssim, vull donar gràcies a científics i investigadors que fan possible que el tractament sigui cada vegada menys agressiu i més eficient. Gràcies per la lluita que tenen contra el càncer, que estic convençuda que la guanyaran més pront que tard. Gràcies també a la meva família, al meu company, que està així, tierra traga bé, perquè ell és molt, molt tímid, perquè m'ha estat acompanyant en tot el procés, m'ha estat cuidant i m'ha estat mimant. Moltíssimes gràcies, Felipe. Gràcies a les meues amigues, les amigues de sempre, les que han estat ahir i m'han fet riure quan tenia ganes de plorar. Gràcies a les noves amigues que he fet durant el tractament, companyeres de batalla i de fatiga, companyeres de la quimio, companyeres de la ràdio, en les que ha fet una bona amistat. Moltíssimes gràcies. Gràcies a l'Associació Espanyola contra el Càncer i a la seva presidenta en Gandia, Maribel, que m'ha donat aquesta oportunitat d'estar així avui compartint amb tots vosaltres. Gràcies per estar sempre ahí apoyant-me en totes les idees que li ha suggerit, en totes les locures que se m'han ocorrit. Ella sempre ha estat ahí apoyant-me en tot. Moltíssimes gràcies, Maribel. Eres el motor que impulsa tota esta maquinària i tot aquest engranatge de l'Associació Espanyola contra el Càncer, però la xispeta que t'encén estic segura que el ve del cel, perquè és impossible que pugues fer tantes coses i sempre estigues tan tranquil·la i tan serena. Moltíssimes gràcies per tot, Maribel. Bueno, moltes vegades jo he sentit dir a persones gràcies al càncer m'ha canviat la vida. Jo la veritat és que gràcies al càncer no puc dir-ho. No sé si algun dia ho diré, però la veritat és que la vida m'ha canviat. Molts de vosaltres que esteu així present em conegueu en una altra faceta de la meva vida. I bueno, jo he tingut una vida, el càncer a mi la veritat és que m'ha canviat la vida. Jo estava veient la vida, el meu negoci, com en una pantalla, com una pel·lícula, i tots els que passàveu per davant de mi vivíeu les festes, vivíeu la fira, les falles, tot, i jo estava treballant i vos ve a viure, vos ve a passar, anar al treball, tornar, ploure, la primavera, l'estiu, i així anar tota la meva vida des que tenia 10 anys. I ho veia tot com a una espectadora. Jo era una espectadora i el càncer m'ha canviat la vida. Jo ara estic a l'altra part, soc la protagonista. Avui em feu sentir com una protagonista. Estic així, soc la protagonista de la pel·lícula de la meva vida. Moltíssimes gràcies. Bueno, i ja que tinc l'oportunitat, aprofite este manifest per a dir, sense intenció de parèixer pretensiosa, que crec que forma part de la història d'esta ciutat, de Gandia, la meva ciutat, on jo he nascut, on jo he viscut, on jo he crescut, on jo he estat tota la meva vida. Ciutat que jo estime moltíssim, perquè estime els seus carrers, les seues festes, les seues tradicions, estime la fideuà, però sobretot per la gent, clients,
amics, veïns que hem compartit tota la vida. I això és com una xicoteta despedida, encara que no vos dic adiós, vos dic hasta sempre. I si em permetiu i me doneu una miqueta més de temps, vull que acabar este manifest recitant-vos una poesia de Clamà. És un homenatge a l'Amorosa. Esta poesia és de Jaume Pérez. Ell ja ha faltat, un valencianista com la copa d'un pi. Crec que per això ha eixit el manifest en valencià i no en castellà com jo volia, perquè dic, si em veu des del cel, bueno, em va tirar un rapapolvo que no veas. Aixina és que vos vaig a recitar esta poesia, en el vostre permís i abusant del vostre temps. Gandia té un personatge eminentment popular, una dona singular que es mereix un homenatge. Gandia, que ha fet sa imatge, senzilla i afectuosa, la considera famosa en el seu comerç menut, donant-li, com és sabut, un nom, el de l'Amorosa. Gandia, que ha fet sa imatge, senzilla i afectuosa, la considera famosa en el seu comerç menut, donant-li, ja m'he repetit, donant-li, com és sabut, un nom, el de l'Amorosa. Un nom que està a la memòria de qui trobava la meta en la insigne paradeta que pel temps ha fet història. Un nom que encara és la glòria del gandià transeunt, que passeja avall amunt, porta com a golosines unes cacaues divines torrades sempre en son punt. Perquè qui no ha disfrutat, menjant de forma golosa, cacaues de l'Amorosa que mesurava grapat? Qui en la nòvia no ha pelat eixe fruit sec i calent que li donava l'Isieta al passeig buscant la fosca? I qui passant-se'n de rosca no s'ha cacau a l'ambient? Que en un barracó per base, on tantes coses hi havien, la tia Conxa tenia productes de tota classe. Si em permetiu que repasse, puc dir-vos per experiència que tenia en existència pipes, cacaues i nines, moniatos, aspirines i caramelos d'essència, allí té codonys, sorolles, fruites seques i xiclets, regalícies pas xiquets, xinxols, tramussos, panolles, allí van guapes pimpolles buscant dolços, peladilles, caramelos i rosquilles, fruites de totes les classes, pomes, peres i brasquilles, i per carnaval, carasses. Però entre sacs i paneres rebuscant per allí baix, el trau de dins del calaix, tabac de mil maneres, en tenies a garberes del país o de Canàries. Sense barreres horàries pots trobar Chester, Ducats, Celta, Winston, Mentolats, Ideals, Corones i Fàries. Pues esta la profusió de coses tan peregrines que allò és igual que les mines del famós rei Salomó. Aquest modest barracó, perdó, es referència en un punt, el banc està allí damunt del situar la farmàcia, pues l'Amorosa, per gràcia, li dona nom en conjunt. I encara no desmereix la tia Conxa per vella, pues està dura d'orella i pel puesto no apareix. I encara avui permaneix i viu el seu nom cada dia com una sana alegria, fent que siga l'Amorosa una institució en Gandia. És per això que els humils deurien tots exaltar. Per això he volgut traçar tots els seus humans perfils, que són nostres, els estils, d'eixa recta trajectòria, que han de viure en la memòria eixes figures discretes que no per ser menudetes deixen de fer gran la història. Per això vull acabar exaltant la seva imatge i des d'aquest urbà paisatge que la sent viva i joiosa, jo rendisc a ma abuela, l'Amorosa, el meu humil homenatge. Gràcies a tots.